avui, si m'ho permeteu, llegiré bastant i comentaré petites cosetes i tot el que més ho afegiu vosaltres amb la vostra gran imaginació i amb tota l'experiència d'aquests 2 cursos o 3 quan ens portem ja de Bíblia. No sé si recordeu que vam quedar-nos dalt tota la muntanya, que Déu se li presenta, que us veu cara a cara, aquest cara a cara, no? Aquest cara a cara penseu que surt de totes les tradicions, que és la contemplació. I la contemplació és una cosa que s'expressa dient aquest cara a cara, però no és un cara a cara, és un cor a cor. No? I diem cor per dir alguna cosa, el mateix que dir cara, no? També és una paraula que no és bona, no? És un esprit, o digueu-li com vulgueu, no? I recordeu que després d'aquest acte culminant, que és l'acte més fondo de la roda que fèiem, l'acte de tocar l'altre món, que és una vegada aquí, llavors ve la tornada, que és la profecia. I la profecia, recordeu que Déu de seguida li encarrega feina, no? I aleshores, ara, avui comencem en el moment que vam deixar l'altre dia, que rep els encàrrecs de Déu i es posa en camí. Capítol 19 del primer llibre dels Reis, capítol 19, verset 19. Elies se'n va anar a trobar Eliseu. Déu li havia dit que l'anés a trobar Eliseu, que l'ungís el seu successor, recordeu? Doncs Elies se'n va a trobar Eliseu, fill de Xafat. Fixeu-vos que això és la successió. I la successió és essencialment diferent d'una successió per les armes, com eren els visigots, una successió per sang, com és nostre ínclit rei Juan Carlos I, o una successió per l'esperit. És a dir, en els llocs que hi ha inestabilitat política o social, el que sigui, doncs sols haver-hi cops d'estat, a l'Àfrica n'hi ha tot sovint, cops i a Amèrica del Sud també, cops sovint. Em sembla que és La Paz, és Bolívia, la capital de Bolívia, em sembla que es diu La Paz i només hi ha hagut un president que ha mort al llit. Tots els altres han mort matats pel seu successor, normalment. Doncs és una forma de succeir-se, no? I aquí ja veureu que hi és molt aquesta forma de succeir-se. L'altra forma és succeir-se per descendència natural. Tant una com l'altra són col·lectives i no són de nivell humà. Són de nivell bestial, de nivell el que sigui, o de nivell biològic, no? Però és una forma, diguem-ne, de que quedis a mercè de la sort dels espermatozoides i coses d'aquestes. Bé, aleshores, doncs, la successió de jutges en el llibre dels jutges era carismàtica. I llavors aquí també veiem que Elies i Eliseu tenen una successió carismàtica, no? I això, per exemple, es fa més cridaner, diguem-ne, es fa més frapant. Per exemple, en les ordres religioses, que són una gent que fa professió de perfecció cristiana. I aleshores, doncs, per desgràcia, o els capellans, successió dels capellans i dels bisbes, per exemple, que tenim bisbes aquí a Catalunya, que els estan succeint i no se succeeix mai per la via de l'esperit, es succeeix sempre per la via jurídica, per la via de la diplomàcia, per la via del càlcul humà, etc. Evidentment que alguna cosa d'esperit deu haver-hi, però costa bastant de trobar-la. I els primitius convents, diguem-ne, els primitius cenobis, les primitives comunitats cristianes, doncs el successor era elegit per aclamació per la seva categoria espiritual. És a dir, el poble elegia el successor espiritual per categoria espiritual, no per llei. I això, doncs, després ja no va ser així. Després ja és una successió reglamentada segons una llei, unes votacions igual com en la política, etc. I a més, per arribar a ser capellà has de fer una carrera, has de fer uns exàmens, has d'aprovar els exàmens, etc. No? Sí, veieu, no, la diferència. Doncs ara veiem en la seva puresa primitiva aquest traspàs de poders espirituals. Escolti, m'ho feu un moment. Si és necessari, és que l'Antoni per culpa de l'aire condicionat i no ha vingut a fer és aquí la cosa
L'Elmira. Això és de la Delmira? No, és veu. Però sempre per a ella és la No li hem dit res, no li hem dit ni res ni bèstia. No, jo li he dit, dos sonades, Jo no. i ella m'ha telefonat, que és el missatge, que jo no la trobava. Sí, la darrera. És aquesta foto. Ara. Gira-la una mica més cap aquí, perquè si no es ventilarà per les portes. I si no una mica cap allà, perquè ara té massa fort de mi. Sí que no és. Seria molt Lluís. Conxita, què estàs fent? Que t'has caigut per un pou? Digues? Que t'has caigut per un pou? Sí. I ara no sé tornar. Elies se'n va anar a trobar Eliseu, fill de Xafat. Eliseu havia de llaurar, fixeu-vos, 12 jovades de terra. El jou és allò que uneix els bous. 12 jovades vol dir, no sé què, tenen una mesura. I ara llaurava a la darrera, és a dir, havia fet tota la feina. Fixeu-vos que això també és típic de coses d'esperit. És a dir, els espirituals són gent que normalment provenen del món del treball manual. Això és quan són sants, sanos, no santos, sinó sanos. Tots els mestres zen, el de la Xina, tots venien de treballs manuals i a més no el deixaven el treball manual. No diu la paraula artesans. Que vol dir la sanitat de l'art, oi? Doncs, bueno, Elies passà pel seu costat, fixeu-vos, Elies passà pel seu costat i li va tirar el seu mantell. Oh, El seu mantell. el seu mantell. Això ja, a Samuel ja ha sortit, però deixem-ho. Al damunt. Li va tirar el mantell al damunt. Eliseu deixà els bous, va córrer darrere Elies i li digué: deixa'm anar a besar el pare i la mare i després et seguiré. Elies li va respondre: vés, torna-te'n, a què t'obligo jo? Aquestes frases també són aquelles típiques curtes i rabioses d'aquests trossos que estem llegint. Primer de tot, no és tu que tries el servei de l'esperit, sinó que és l'esperit que et tria el seu servei. Això primer de tot. Segon, que Elies deixa els bous i va córrer, Eliseu deixa els bous i va córrer darrere d'Elies. No ho has trobat encara, Sí. Sí o no? No. Bueno, és que has dit sí i després has dit no. Perquè estava amb el segon, i no el primer i el segon. És el primer. Sí, ja està. Bueno. Fixeu-vos, aquesta frase, allò que dèiem que el Nou Testament no s'entén sense l'Antic, Jesús diu: aquell que posi mal arada i mira enrere no mereix el seu meu deixeble, o aquell que no ho deixa tot i em segueix no mereix el meu deixeble. Aquí Eliseu deixa tot i se'n va amb Elies, però se li ocorre anar a besar el pare i la mare abans de marxar i després et seguiré. Llavors Elies li respon: vés, torna-te'n, a què t'obligo jo? Aquesta frase, el pobre traductor va suar de Xina per veure què posava. El de la nota diu que hi ha 3 interpretacions d'aquesta frase i opta per la que per mi em sembla que no és. És a dir, que aquí les 3 coses que posa, una d'elles és vés i torna amb mi. O sigui, vés, amb els pares vés-los i torna amb mi. No t'impediré que vagis a acomiadar-te. Aquesta és una, que aquest senyor, l'autor de les notes, ja la deixa aquesta, perquè ja veu que no va per aquí. Segona, vés i queda't amb els teus pares. No et forçaré pas a seguir-me. Aquesta flash. Jo callo. I la tercera, vés-hi però torna perquè ja saps què t'he fet, tirar-te el mantell que equival a fer-te deixeble meu. I diu, potser aquest darrer sentit seria el preferible en vista del que es diu en el verset següent. Bueno, a mi em sembla que és el segon i no el tercer. O sigui, no vol dir que el refusi, vol dir que li fa un acte perquè sàpiga que se'l refusa per això. I llavors diu, vés, torna-te'n, a què t'obligo jo? Jo no t'he obligat a seguir-me, jo t'he tirat el mantell, si tu vols, segueix-me, si no vols, no segueix. Fixeu-vos que és la segona condició. La primera és que l'esperit et crida, no tu el crides amb ell, sinó ell et crida a tu. Però segon, que requereix la teva voluntat. És a dir, si tu no vols, res. És a dir, l'esperit crida però no força. I tercer punt, s'ha de deixar tot.
absolutament tot. I per això posa aquesta cosa tan sensible, que no s'ha d'entendre el peu de la lletra, sinó el peu de l'esperit. D'anar a pesar el pare i la mare. I dir, no, ni això. Són excuses. Exacte. Que s'han menjat encara. Exacte. És a dir, aquí t'està avisant, no de que no vegis el pare i la mare, sinó que no ho creguis una condició prèvia a donar-te l'esperit. Només això. Que sempre ho diem, repetim la mateixa història. Però no em negareu les lliçons que s'aprenen només de 3 línies. Déu-n'hi-do. A mi m'encanta això, m'encanta, però francament, ho trobo d'una salut verbal. Eliseu s'han tornat, fixeu-vos, ara segueix. Això que diu aquí, diu, potser aquest darrer serà el sentit preferit en vista del que es diu en el verset següent. Ara veiem què diu el verset següent. Eliseu se'n torna darrere d'Elies, s'han tornat de darrere d'Elies, és a dir, estava darrere d'Elies, va agafar la parella de bous, no se'n va anar a besar el pare i la mare, no. Va agafar la parella de bous, els immolà, i amb el jou per llenya en va bullir la carn i convidar tothom a menjar-ne. Després va seguir Elies i esclar el seu servei. Genial. Llavors aquí Déu no té problemes, és a dir, que s'entretingui a matar bous i a fer un bon convit, això no té cap problema. En canvi, que anés a besar el pare i la mare tenia problema. Oi que s'entén el que vol dir, això? Per què? Perquè és la festa més gran de totes. Aquí Jesús diu, li diuen als fariseus, els deixebles de Joan dejunen, i nosaltres, els fills de Moisès, dejunem, però en canvi els teus deixebles no dejunen. I Jesús li contesta, a l'Evangeli de Marc, com voleu que dejuni si estan de festa? Diu, si ha vingut l'espòs i estan de festa. Diu, ja vindrà dia que plorareu i dejunereu tot el que et passi pels nassos. Però en aquell moment allò era una festa, i aquí també és una festa. I és la gran festa, és un escatot això, és un moment escatològic, no? I el moment escatològic per la gent bona és una festa, i per la gent dolenta és un infern. És el Iuge Convivium de Sant Joan de la Creu. És a dir, Sant Joan de la Creu, a la punta de la muntanya, dalt de tot, posa convit permanent. O sigui que això és el convit, això és com tot ressona, tot ressona. I recordeu també que els israelites, aquells 70 ancians, van menjar i van beure allà dalt del Sinaí. Bé. Aleshores, ara deixem el capítol 20, que és una pena, perquè a més surten uns profetes molt sorprenents per aquí. És a dir, era un temps de molts profetes i és el mateix rei Acab, però no és d'Elies, això. I algú pot donar inclús a pensar que Elies no ha existit mai, sinó que Elies era la consciència d'Acab i que se li apareixia la seva consciència. Una mica com l'aparició aquella de Samuel davant de Saül, quan ja Samuel era mort, i Saül el crida abans de la derrota aquella famosa de Jelbo, si us recordeu que vam explicar en el seu moment, doncs ara aquí també passa igual. És igual que Elies existís que no existís. Seguim ara una altra anècdota. 21, capítol 21. Després d'aquests fets, això sí l'autoritat competent em dona permís de saltar-me. No, i tant. Sí, bueno. Jo tinc moltes coses marcades per aquí, però no. Bueno. Després d'aquests fets va passar el que segueix. Això ho llegiré molt de pressa perquè és molt llarg, a més és repetitiu, però és molt interessant saber-lo. Nabot de Jezreel tenia una vinya a Jezreel mateix, al costat del palau de Cap, rei de Samaria. Acab va dir a Nabot, cedeix-me la teva vinya, com que és al costat del meu palau em servirà d'hort. Te la canviaré per una de millor, o si ho prefereixes et pagaré en metàl·lic el seu preu. Recordeu Abraham volent comprar una sepultura per a la seva dona? Bueno, és una cosa semblant. Nabot li respongué, que el Senyor em guardi de cedir-te a l'heretat dels meus pares. És terreny sagrat. Es deien els pobles primitius, el territori de cada tribu, de cada família, de cada això era sagrat. Quan Acab va sentir que Nabot de Jezreel li responia no vull cedir l'heretat dels meus pares, se'n tornà a casa seva irritat i contrariat. Es va posar al damunt del llit, es girar de cara a la paret i no volia menjar, va fer una rebequeria. La seva dona, Jezabel, que tenia el cap bastant més clar i més fred, l'anar a veure i li digué, com és que estàs tan contrariat que no vols menjar res? Ell li va respondre, he parlat amb Nabot de Jezreel, li he proposat que em cedís la seva vinya al preu que fos, o que la hi canviaria per una altra, inclús aquí no diu que li va prometre que seria millor i tot. És així el que oferia, fixeu-vos, una cosa és bo i millor, una altra cosa és el que és. Ni bo, ni dolent, ni millor, ni pitjor, és punt.
que aquesta tercera via és la via de l'esperit, diguem-ne. No és la via de la virtut ni és la via del vici, que deia Sant Joan de la Creu, sinó que és la via de la santedat. Doncs aquella terra era sagrada per ells, no perquè fos més bona ni més dolenta, i per tant no es podia ni comprar ni vendre. I això seria molt interessant, això, una derivació cap a la política, la social, l'econòmic, lo jurídic i tot això, treure de mercat tot allò que no es pot mercadejar. Tot el que treballa sobre persones humanes i sobre animals humans i sobre comunitats humanes, tot això no es pot sotmetre a mercat. I al moment que es sotmet a mercat es fa un sacrilegi, és sotlla una cosa sagrada. Quin preu té el teu gos, el teu gat? Això té a veure amb això que et diuen els nens, no? Quan se'n va el gos o el gat. Tu compres un altre, no, jo vull aquell. Esclar. Una obra d'art. Boniquíssim, boniquíssim. Tant que veure una mica d'aigua i tot. Clar, però això són moltes coses. Bueno, és igual. Llavors la seva muller Isabel li va dir: així fas de rei d'Israel. Aixeca't, menja't i posa't content. Jo m'encarrego de donar-te la vinya de nebot de Israel. Jezabel va fer escriure cartes en nom de cap, a segellar-les amb el segell del rei, una suplantació de persona i de document públic, i les enviar als ancians, els principals de la ciutat on vivia Nebot. Les cartes deien: convoqueu un dejuni de desgreuja. Això és la hipocresia número 1. I feu seure Nebot al mig de l'assemblea. Això és mal ús de l'assemblea. Acareu-lo amb 2 homes, que 2 testimonis, sense escrúpols, diu així mateix, sense escrúpols la carta, que testifiquin contra ell i diguin: Nebot ha blasfemat contra Déu i contra el rei. No diu res de la vinya, aquí no diu res. Després traieu-lo fora i apedregueu-lo fins que mori. El que havia blasfemat contra Déu havia de morir apedregat. Encara es fa ara, això. Allà per l'Afganistan, això encara es feia ara. Els ancians dels principals de la ciutat on vivia Nebot van fer tal com Jezabel ordenava en la carta que els havia enviat. Van convocar, ja no cal llegir-ho això, van convocar un dejuni, mig de l'assemblea, van venir per a 2 homes sense escrúpols, Nebot ha blasfemat contra Déu, llavors el van treure fora i el van apedregar fins que morir. Fixeu-vos, això és típic oriental, primer dir que es farà i després fer-ho. I les 2 narracions són paral·leles i són repetitives com una casa, però ho fan així. Llavors el van treure fora i el van apedregar fins que morir. Fixeu-vos que és aquell dualisme que sempre hem dit de la profecia, que hi ha la paraula profètica i l'acció profètica. Aquí hi ha la paraula profètica dolenta, de falsos profetes, i l'acció profètica dolenta, que el maten. Però fixeu-vos que això recorda exactament la mort de Jesús, que Jesús l'ataquen, que es vol quedar a Israel, que Jesús ha blasfemat, i perquè ha blasfemat el condemnen a mort, igual que aquí. És a dir, que Caifàs el condemna perquè ha blasfemat, i llavors el porten a fora i el crucifiquen. I ara s'està fent en pobles d'Iraq, això mateix. No, ara en comptes de blasfemar es diu armes de destrucció massiva. Les han trobades, Ah, sí? Les van portar els americans. Sí, però això ho dius tu, no? Però no sortim ni això, no hem sigut capaços d'això. La Jezabel ho hagués arreglat, això. Aquí a Bush li falta una Jezabel. Riu-te'n. Nebot està apedregat i és mort, li va dir ell al rei. Quan Jezabel va saber que Nebot havia quedat apedregat, digué: aixeca't i vés a prendre possessió de la vinya, que Nebot de Israel no et volia cedir a cap preu. Nebot ja no viu, ha mort. Quan Acab va saber que era mort, es va aixecar, baixar la vinya de Nebot de Israel i va prendre possessió. Seguim. Llavors el Senyor va comunicar la seva paraula a Elies el Tishbita i li digui: baixa a trobar Acab, rei d'Israel. És això que us dic, que pot ser real o pot ser la veu de la consciència, és igual. Baixa a trobar Acab, rei d'Israel, que és a Samaria. Ara és a la vinya de Nebot on ha baixat a prendre'n possessió. Digues-li: d'això et diu el Senyor, has assassinat un home i ara t'apoderes dels seus béns. I digues-li encara: això et fa saber el Senyor, al mateix lloc on els gossos han llapat la sang de Nebot, llaparan també la teva. Ara xip. Acab va dir a Elies: així doncs m'has trobat, enemic meu. Elies li va respondre: t'he vingut a trobar perquè t'has llançat a fer el mal que ofèn el Senyor. Per això jo faré caure la desgràcia damunt teu, escombraré tota la teva descendència, exterminaré de la casa del cap tots els homes que viuen a Israel, tant els infants com els adults. El teu llinatge acabarà com el de Jeroboam, fill de Nebat, i el de Baixà, fill de Iab, perquè m'has irritat i has fet pot pecar Israel.
I el senyor va parlar també contra Jezabel. Fixeu-vos que això recorda molt el paradís terrenal, quan Déu parla primer contra Adam i després parla contra Eva. Tot això ressona. I segurament allò està escrit després d'això. Per tant, això inspira allò. El senyor va parlar a Jezabel. Els gossos devoraran Jezabel al peu de la muralla de Jezreel. Els de la família de camp que morin a la ciutat seran devorats pels gossos. Els que morin al camp seran menjats pels ocellots. Realment no hi va haver mai ningú que com a cap es llencés a fer el mal, etc. Així doncs, des d'aquelles paraules, acabes vestint els vestits, roba de sac, caminava d'esma, i aleshores doncs, el senyor li va dir a Elies: has vist com a cap s'ha humiliat a la meva presència? Ja que s'ha humiliat així, no faré venir aquella desgràcia en vida seva, la faré caure sobre el seu llinatge en temps del seu fill. Bueno, això és una cosa que es discuteix molt des d'un món liberal com el nostre, que qui la fa la paga i qui no la fa no la paga. No? Però en aquells temps estava tot molt més lligat, una cosa i l'altra, quan es deia el rei es volia dir el poble, i no se sap tampoc si és el rei sol que té les barbaritats justes del poble, i per tant si es mereix el càstig, el rei es mereix el càstig. Això d'una banda. I d'altra banda hi ha un arreglo segurament històric, que és que les coses no van passar com aquí queda tan bonic dit, sinó que va ser després, que el rei aquell no li va passar això, sinó que li va passar als fills del rei. Llavors ho arreglen, no? Bueno, això són arreglos de tipus didàctic, que no són ganes de dir mentides, sinó ganes d'arreglar les coses de la història perquè el mite quedi clar. I això és important. D'acord? Bé, ara ve una altra guerra que a mi és una que no me la salto mai, perquè és molt interessant, però tinc por d'encallar-m'hi, per tant de moment la deixem. Si ens sobra temps al final ja la llegirem, perquè no és d'Elies, és d'una altra. I aquí ve la mort de Cap, després ve Josafat, rei de Judà. A la guerra aquesta, el verset 2, el 22.2, una paraula molt curiosa. Però any tercer, Josafat, rei de Judà, baixà a veure a Cap a rei d'Israel. Israel està al nord. Sí. Aleshores, és que els mapes segurament en aquest és que Judà és molt alt i Israel és molt baix. Judà és molt alt. Són ja les muntanyes. Són la part més alta de les muntanyes de Palestina. El punt més alt és Hebron. El punt més alt és Hebron. Jerusalem que diria una mica més baixa. I Israel, és a dir, tota la part aquesta de Samaria és plana. Està a nivell del mar. És per això que dèiem baixar. Però és interessant també veure una altra cosa en aquest verset, és la relació entre Judà i Israel. És a dir, que això es va liant, però no tenim temps d'explicar-ho ara, això. Però també és interessant veure, perquè a l'hora de matar gent i de canviar-ho tot, els profetes també es carreguen el rei de Judà perquè també s'ha liat amb el d'Israel. I en aquest tros que saltem, el rei de Judà es porta més bé que no pas el rei d'Israel, però deixem-ho ara. I ara anem al llibre 2 dels reis. Elies i Ahasià, que és el net de Cap. Després de la mort de Cap, els moabites van revoltar contra Israel. Ahasià havia caigut de la barana de la cambra alta del seu palau a Samaria i estava greu. Llavors va enviar uns missatgers a consultar Baal-Zebub, el déu d'Ecrón, per preguntar si es restabliria aquell mal. Sí, Ecrón és... Sí, és el que la gent diu el Beelzebub. El que els pastorets diuen el Beelzebub, doncs aquí posa Baal-Zebub. Bueno, espera. Ecrón, aquí posa Ecrón, no? Que és el lloc on es diria el Baal-Zebub. Ecrón forma part de la franja de Gaza. Hi ha 3 o 4 ciutats, i una d'elles és Ecrón. I en altres Gaza. O sigui que és la part que apunta al mar anant cap a Egipte. I aquella part estava encara dominada pels cananeus. Fixeu-vos, en temps d'Elies, quan Josuè diu que ja s'ho va menjar tot, Josuè, tots els jutges, Saül, David, Salomó, després Jeroboam i tota una colla de reis fins a Cap, i llavors ja estem quasi bé acabant el regne d'Israel i encara els cananeus estan per tant. El qual vol dir que la conquesta aquella no va ser tan bonica com pinten aquí. Però això deixem-ho perquè és occidental. El cert és que se'n van anar a casa de cananeus. I aleshores diu que allà van anar a consultar, perquè eren els mateixos déus que els de Jezabel, que la dona que era fenícia, i els fenicis cananeus eren el mateix. És a dir, els cananeus eren els fenicis del sud i els fenicis són els cananeus del nord. I aleshores li posa el nom de Beelzebub, i aquí diu que és un nom burlesc. Baal és el nom genèric de déu en els fenicis. I Zebub vol dir de les mosques, el déu de les mosques, s'està burlant d'aquest déu.
però es veu que originalment no es deia Beelzebub, sinó que es deia Baal-Zebul, i Zebul vol dir Baal el príncep, un nom maco, però aquí se'n burla. L'àngel del Senyor va dir a Elies, el Tishbita, vés a trobar els missatgers, fixeu-vos com l'usa, com l'esperit usa Elies continuant pel que sigui. Vés a trobar els missatgers del rei de Samaria i digues-los que no hi ha Déu a Israel que hagi d'anar a consultar a Baal-Zebub, el déu de Cron. Per això el Senyor et fa saber que no t'alçaràs del llit on jeus, moriràs irreversiblement. I Elies se'n va anar. Els missatgers se'n tornaren cap a Sahià i aquest va preguntar-los com és que heu tornat. I ells li van respondre, ens ha sortit del pas un home que ens ha dit, torneu al rei que us ha enviat i digueu-li, això et diu el Senyor, que no hi ha Déu a Israel que hagis de fer consultar Baal-Zebub, el déu de Cron. Per això no t'alçaràs del llit on jeus, moriràs irreversiblement. És curiós que té una ressonància entre Jesús i Herodes a Galilea. Es tenen unes diatribes l'una amb l'altra. I Herodes vol matar Jesús i Jesús s'amaga d'Herodes. I en un moment determinat li envia una gent i llavors ella se contesta, digueu-ne aquesta guineu que estaré avui i demà aquí a Galilea, me n'aniré. Com dient, que no pateixi que ja marxaré. Però vull dir, està també amagant-se, és una cosa que sembla molt d'Elies. El rei els va preguntar, com era aquest home que us ha sortit del pas i us ha dit tot això? Li respongueren, anava vestit amb un mantell teixit de pèl i amb una pell a la cintura. Això és típic dels profetes, és dir, igual com els capellans es posen la casulla, l'alba i el manípul i tot això, els profetes es posen una pell de vestit i un mantell fet de pèl, de camell, el que sigui. No? És dir, no és veritat això és una forma de dir-ho, però Joan Baptista el va estirar així perquè sigui el nou Elies. És una forma de dir això. I Jesús no refina, al revés, no ho fa tan bast, però diu que només una túnica, només un mantell, que no portin sarró, que no portin sabates, etc. I això se'n diu anar a l'apostòlica, tradicionalment. És a dir, els apòstols, els enviats van sense res, lleugers de fardos, d'equipatge, això mateix. El rei va exclamar, és Elies el Tishbita. Fixeu-vos, això és el reconeixement a través de signes. No oblidem que l'esperit s'anuncia per un anunci. L'anunci pot ser el profeta, pot ser una veu interior, pot ser un signe, pot ser el que sigui, però s'ha de saber llegir els signes dels temps. Llavors va enviar-li un oficial amb els seus 50 homes. Això es repeteix 3 vegades. Pot anar a saldo també. És a dir, que envia 50 homes, llavors Elies diu, si jo soc home de Déu, que baixi foc del cel i els consumeixi els teus 50 homes, els consumeix els 50 homes, com abans havia consumit tot allò que vam veure l'altre dia. Això passa 2 vegades, i la tercera vegada el rei li torna a enviar un tio, i aquell llavors li diu aquest, s'agenollar davant d'Elies i li diu, home de Déu, et demano que vulguis respectar la meva vida i la d'aquests 50 servents teus. Ja ha baixat foc del cel que ha consumit els altres 2 oficials amb els seus homes, per respecte a la meva vida. Llavors l'àngel del Senyor va dir a Elies, baixa amb ell, no li tinguis por. Es va alçar, va baixar amb ell fins on era el rei. Fixeu-vos que ell sempre està a la muntanya, i queda baixar de la muntanya. I aquesta no és la d'Hebron, aquesta és l'altra, és la seva. I Elies... La seva al Carmel? Tu sempre penses que és el Carmel, i penso que és l'Horeb, que és el que està a l'altra banda del Jordà. Val, del seu poble. Sí, és el Tishbita, de Tishbe, de Galaad, és la muntanya que està damunt de Galaad. Això et fa saber el Senyor, li diu Elies al rei, ja que s'ha enviat missatgers a consultar Baal-Zebub, déu de Cron, com si a Israel no hi hagués Déu, no t'alçaràs del llit on jeus, moriràs irreversiblement. Això, tornem a revisar el de sempre, que el Déu d'un poble vol dir la seva ànima. Cadascú ha de ser fidel a l'ànima del seu poble. Aquest és un missatge que en tota aquesta segona part de la Bíblia que hem dedicat al poble de Déu és essencial i central. I jo crec que no la tenim al cap. No la tenim al cap, senzillament. I això és tan important aquí que mata 50 homes, 50 homes més, i el castiga i tot el que vulguis, és perquè s'embarra d'ell d'un altre ànima. I cada poble ha de ser fidel a la seva ànima. I els estrangers que vinguin al poble han de ser fidels a l'ànima del poble recipiendari, del poble hospitalari. I això és tan o més important que menjar i beure. Evidentment que s'ha de fer ben fet, i que s'ha de fer amb amor, i per amor, però és tan important com menjar i beure.
I en canvi nosaltres, com que som materialistes, diem, l'important és menjar i beure. Les ànimes, clar, us esperi. I no se n'adonen que amb això el que fan és sembrar guerra. Llavors de guerra, llavors de guerra, llavors de guerra. I sobretot divideixen les comunitats i no hi ha manera de fer comunitat. Ni assemblea. Bueno, això ho he repetit 15 vegades, em sembla, però com a mínim que nosaltres ho tinguem ben clavat. I això és ridiculitzat dient que és un fonamentalisme de cada país tenir la seva religió. És que no és cap fonamentalisme tenir la seva religió. El dolent és que obligui la seva a que la tinguin nosaltres. Però que la tinguin ells és el normal. Que cadascú tingui la seva ànima, la seva religió, el seu esperit, la seva culte, etc. Bueno, li diu que morirà irremissiblement. A seguir va morir exactament, etc. Aleshores, ara arribem al número 2. El número 2 ja és el final d'Elies. Però és que després hem de mirar una mica Eliseu, per tancar Elies bé. Quan el Senyor, fixeu-vos, aquest és el moment potser més important després d'aquell que vam veure, igual com Jesús té el Mont Tabor, que és un moment culminant de la seva vida, i després té la resurrecció i l'ascensió als cels, que és l'altre, el moment final. Fixeu-vos que quan jo dic que hi ha una campana de Gauss i que l'important és al mig de la vida, estem dient que l'important d'Elies va ser aquella transfiguració, aquella cara a cara que vam llegir l'altre dia. Això s'ha afegit perquè no se sap com acabar, perquè sembla que no s'entén que acabi com qualsevol mort així com un racó i enterrat i prou. Llavors la necessitat és de considerar que la transcendència està després de la mort, no més enllà de la vida, sinó després de la mort. Per tant, això és un defecte. És un defecte, necessitar això és un defecte. Ja la resurrecció entesa vitalment és un defecte. És a dir, que s'entengui la resurrecció com que els deixebles que no en tenien res de sobte en tenen, és a dir, que torna a ser present l'esperit de Jesús en els seus deixebles, això està molt bé. Però que la resurrecció sigui que Jesús torna a estar així, ficar jo les mans en les seves llagues, allò de Sant Tomàs i tota aquella història, allò hi és un defecte. Les aparicions són un altre defecte i l'ascensió al cel és un altre defecte. De totes maneres, tots aquests defectes ben entesos estan parlant de la transcendència. No? Això de la resurrecció de Jesús, que el cristianisme, el catolicisme sobretot, ha fet una pedra de toc, és la base. Si mires catecismes és la base. Sí, no, i en alguns textos bíblics també. Si Jesucrist no ha ressuscitat és van a la nostra fe. Això ho fan dir a Sant Pau. Això ho explica molt bé, el mateix que has dit el pare Joan, el llibre que té Jesús de Nazaret, és exactament això. Molt bé. Que és la sensació d'haver descobert, d'haver una llum. Exacte, es van obrir uns ulls. Què vas a dir? Jordi Llimona? Sí. Què? Endavant, doncs. No, només que no sabia qui era. Sí, el pare Llimona. El Jordi Llimona. Sí, el Pere, el pare. No, el fill. El pare és el del cel, no digueu pare ningú si no és el pare del cel. Això diu Jesús l'Evangeli, saps? Per això de pare Llimona. Sí, el Jordi Llimona. Sí, sensacional. Bueno, entremig de tantes imperfeccions, és interessant veure la llum que hi ha per sota d'això, perquè aquest tros és emocionant malgrat sigui aquests defectes que hem dit. Quan el Senyor volia pujar Elies al cel enmig de la tempesta, fixeu quina forma de dir, quan va voler pujar enmig de la tempesta, com si digués que ha d'haver-hi una espècie de cosa rara entre aquest món i l'altre, un sacseig, perquè són dos mons molt diferents. Quan se'n va voler pujar els Elies del cel, al mig de la tempesta, i ara podeu aplicar això també a l'Assumpció de la Mare de Déu, el dogma de l'Assumpció de la Mare de Déu, no l'entengueu com una materialitat d'assumir que està al cel amb el cos aquest, tot això. Entengueu que és que la Mare de l'univers està en totes les mares de la Terra, tant de bo que totes, a part de ser persones, i com a persones per tenir la transcendència, com a mares fecundes haurien de ser una altra cosa molt més fonda i molt més alta. Bé, és igual, ja se m'ha anat al cel. Això se m'ha anat al... no em volia parlar d'això. Aleshores, Eliseu va respondre, no. I Eliseu diu, enmig de la tempesta, Elies i Eliseu van sortir de Gilgal.
que és un poble i segurament un lloc hi havia un santuari. I segurament en aquell temps hi havia molts santuaris, quasi segur, hi havia santuaris a diversos llocs i els profetes anaven d'un a l'altre. I no en tenien cap de fixe, que els sacerdots sí, els sacerdots tenien fix el santuari. Recordeu que Salomó va dir que era l'únic temple, però no, era l'únic temple, era el temple de Jerusalem, que se'ls va quedar el de Judà. Els d'Israel no tenien Jerusalem. I tenien aquest i altres que ara sortiran. Elies va dir a Eliseu: queda't aquí, a Gilgal, que el Senyor m'envia a Betel. Això és una mentida. Es diu una mentida, una trampa. Betel és un altre santuari que ha sortit, no sé si recordareu, en l'inici de la infància de Samuel, que és dedicat al temple de Betel. Betel vol dir casa de Déu. Eliseu va respondre: per la vida del Senyor i per la teva pròpia vida, per la teva, et juro que no et deixaré. Fixeu-vos que això és boniquíssim, també és altra d'aquelles coses. L'Elies li fa: ara hi ha una cosa molt important, visca. L'altre, que jo no em vaig i que t'hagi de mossegar la cuixa. Jo m'agafo a tu com una paparra. Però és que això indica, fixeu-vos, l'amor a l'herència aquesta, a l'herència espiritual. Si això és per demostrar que Elies és tan gelós com Elies, que Eliseu és tan gelós com Elies. I Elies li posa a prova dient-li: però al fons està desitjant que no se'n vagi, perquè a més Déu li ha encarregat tot, faci un successor seu. Van baixar tots dos a Betel, els del grup de profetes. Fixeu-vos, aquí ho donen per suposat que hi ha un grup de profetes. Aquí poso una nota en què ja, no sé si recordareu, en temps de Samuel també hi havia uns profetes que tots es van posar a delirar, no sé si recordeu, etc. Doncs aquí tornen a venir aquests profetes que vivien a Betel, anaren a trobar Eliseu i li digueren, fixeu-vos, eren profetes de veritat. Això és importantíssim, la llàstima és que no tenim després l'ocasió d'aplicar-ho al Nou Testament, però és importantíssim tot això. Diu, els profetes aquests eren de veritat i li van dir a Eliseu: saps que avui el Senyor s'endurà el teu Senyor per damunt del teu cap? Primer li diuen que saben que Elies marxa, que se l'enduen. Després saben que se l'endurà, és a dir, saben que Elies no solament mort, sinó que se l'enduen. I a més diu per damunt del teu cap, com dient: tu hi seràs allà. Ell va respondre: jo ho sé, calleu. O sigui, totes les trampes, tots ho sabien, tots. I tothom feia el desentès. Elies li va dir: Eliseu, queda't aquí que el Senyor m'envia a Jericó. Va cap a Jericó. Ell va respondre: per la vida del Senyor i per la teva pròpia vida, et juro que no et deixaré. I van arribar a Jericó. I això es repeteix també perquè és típic dels orientals. Els del grup de profetes que vivien a Jericó, és a dir, que tot arreu hi havia profetes, aquests profetes seran els que després evolucionaran cap a l'Eloista, que són els levites, tots aquests grups de profetes que hi havia per tot el regne del nord. I li diuen: saps que avui el Senyor s'endurà? Sí. Saps que avui el Senyor s'endurà el teu Senyor per damunt del teu cap? I ell va respondre: ja ho sé, calleu. Elies va dir: queda't aquí, que el Senyor m'envia al Jordà. Ell va respondre: juro que no deixaré perdre. Fixeu-vos que Sant Pere també va jurar tot això. És curiós. I Sant Pere el deixa. En canvi, aquí Eliseu no el deixa. I aquí ha sortit tota la Iglésia Catòlica, d'aquest Pere que va deixar Jesús. És tot un símbol. He dit això, no? Bueno, soc dolent, He que dir a l'infern. Bueno, aleshores... No fotis és molt franc. I van continuar caminant tots dos. Els seguien 50 homes, sempre són 50, membres del grup de profetes. Fixeu-vos, quants profetes que hi havia. Però es van aturar a una certa distància d'ells dos. O sigui, encara hi ha categories. Recordeu que Moisès parlava Déu cara a cara, i en canvi Aaron i la Míriam, la seva germana de Moisès, parlaven en enigmes i en somnis. Ho diu això: aquest és preferit meu perquè parla cara a cara. Vosaltres us parlo a través d'enigmes i a través de tal. Hi havia com un decalatge, com una pèrdua de nivell, per falta de maduresa o per sobre de manta. Això, perquè ja us he dit que després això degenera amb els levites, que són sacerdots, no són profetes. Aquests dies es radiquen més, aquí ja comencen a radicar-se en els santuaris. Els profetes van sempre...
doncs passavolants. I en canvi els sacerdors estan radicats tots. Cadascú serveix un culte a un temple determinat. Doncs aquí hi ha aquesta baixada i comença a veure. Però es van aturar a una certa distància d'ells dos. Elies i Eliseu van parar-se davant del Jordà. Llavors Elies va agafar el seu mantell, va enrotllar-lo i donar un cop a les aigües, que es van separar banda i banda i tots dos van travessar pel mig a peu eixut. Igual que Josuè, igual que Moisès, etc. Després de travessar, i fixeu-vos que el de Josuè i el de Moisès està escrit després d'això. O sigui que això ho vaig avisant, que el que hem explicat abans, tot és després. Després de travessar, Elies digué a Eliseu: demana què vols que faci per tu abans no siguin d'un del teu costat. Es diu, quina llauna, no em deixes tranquil, a veure què vols, va. Llavors Eliseu respongué: que jo rebi del teu esperit profètic una doble part, la part de l'hereu. Això és una traducció explicativa perquè la gent no sap els costums jueus. Els costums jueus són que l'hereu rep doble que els altres. I amb això es coneixes l'hereu. I aleshores, doncs, aquí el que està dient és que jo rebi el doble del teu esperit, de l'herència del teu esperit. Això és l'original. Duplex spiritum tuum, deia la Vulgata. Està dient que ell és l'hereu, que ell s'encarrega d'assumir tota la potència de l'esperit que hi havia en Elies. Això és el que jo us deia al principi, que és la nissaga espiritual, que no és ni per carn ni per sang ni per espases, sinó que és per l'esperit. I a més s'ho ha guanyat Eliseu. I després aquí demostrarà l'escriptor sagrat que surt la que t'ha guanya, perquè fa més miracles que Elies i fa més grosses que Elies, és a dir, segurament tot és literatura, però una cosa, bueno. Ell li ha replicat: demanes una cosa difícil. Fixeu-vos, això també té gràcia, perquè, esclar, no és una herència material, que vol dir el doble. El doble de què? I ja, evidentment, que s'ha d'entendre que és una altra cosa, no? Però inclús aquesta cosa, que no és material, és heredable? O neix en cada profeta? Segurament que sí, més aviat sembla això segon. I per tant, l'herència no és res més que un truc literari per dir que aquest és el nou profeta, que ja l'ha assegurat allà davant de Déu a la muntanya quan li va dir l'altre dia, no està aquí. Hi ha molts exemples de la història que els genis volen transmetre als deixebles i no hi ha manera. No hi ha manera. Ja pots ser deixeble de Beethoven, no solucionar de Beethoven. Però saps què et vull dir jo també amb això? Que no hi ha manera, i això passa a més en moltes coses, hi ha moltes religions, hi ha molts sants, hi ha moltes religioses i moltes coses d'aquestes. El pare fundador, que és un sant, una meravella, no hi ha manera de reproduir. Sí, vol ser com ell. Per què es vol reproduir? Exacte. Per què es vol reproduir? És a dir, aquest duplex spiritus tuus no vol dir una còpia, no vol dir una còpia. Aquell famós llibre de pietat que va escriure el Kempis, Tomàs de Kempis, en el segle XIII o XIV, que es deia La imitació de Crist. Si vols com s'entengui és fatal, perquè no es tracta d'imitar a Crist materialment, es tracta de deixar-se endur per aquell esperit que ens enduia a Crist. Això vol dir la imitació de Crist, no vol dir res més. Si vol dir alguna cosa més és equivocada. Demanes una cosa molt difícil. Si em veus mentre jo sóc endut del teu costat, voldrà dir que ho has obtingut. Si no em veus, voldrà dir que no ha estat així. O sigui que si té present la presència aquesta de l'esperit, és que sí. Si no, és que és un senyor que no té... Mentre caminaven tot parlant, un carro de foc, tirat per cavalls de foc, els va separar l'un de l'altre. Aquí tots els ovnis diuen que va baixar un ovni. Diuen que és el primer ovni de la història, en testificar. I Elies va pujar al cel enmig de la tempesta. Fixeu-vos, es nota que això de la tempesta no és una tempesta. Que sí, és una cosa. Eliseu ho veia i cridava: Pare meu, carro i guia d'Israel. Carro i cavaller i auriga, diu l'original. És a dir, carro i el que porta el carro. El carro i el que porta el carro.
d'Israel. Pare meu, carro i guia d'Israel. I ells han dut cap al cel com un carro de foc. Suposo que noteu, això encara que és bastant conegut, s'ha repetit molt i tal qual, és una meravella i és una cosa única i no es veu fàcilment una cosa d'aquestes en un llibre com aquesta. No hi ha cap més com Elies, no? Únic. I ja no el va veure més. Llavors Eliseu es va esquinçar el vestit en 2 trossos. És una forma de dir... Ara em toca a mi. I fixeu-vos en aquest acabament que divertit. Després va recollir el mantell que havia caigut a Elies. O sigui, Elies, pum, se'l va deixar caure, ja havia dit, si quan jo soc mentre soc al teu costat, el mantell és el signe de la profecia. Quan el va cridar li va tirar el mantell. I ara quan marxa li tira el mantell, així. I es va aturar a la riba. Amb el mantell que havia caigut Elies va donar un cop a les aigües, tot dient, on és el Senyor, el Déu d'Elies? Així que va donar un cop a les aigües, aquestes van separar a banda i banda, que va passar, com era natural. Els homes del grup de profetes que vivien a Jericó en veure de l'altre riu van exclamar, l'esperit d'Elies reposa sobre Eliseu. Fixeu-vos, l'esperit de Jesús reposa sobre Joan Carulla. No, és que és això, és que ho hem de reconèixer. És que va així la cosa. No em miris amb aquests ulls. Mira, es fan unes bromes de mal gust, No, sí, bastant. Però jo penso que l'esperit reposa en tothom. Sí, però s'ha de veure. Eliseu i Elies se'n donen compte, no? Que tenen l'esperit, però és que l'esperit és en tots. Sí, un sap llegir, sí. Però hi ha gent que no el veu. I aquests profetes l'han vist en Eliseu l'esperit d'Elies. Que a més és el mateix esperit de Jesús. I esclar, quan és el mateix esperit la gent diu reencarnació. Sortirà el tema de la reencarnació d'Elies, sortirà, que no tenen temps de treballar-lo, però sortirà després. Però la reencarnació és allò que dèiem de la imitació. És a dir, no és una imitació mecànica i material. I per tant no ens importa que hi hagi una reencarnació. És el cos d'un o no és el cos d'un?